Som gent de carrer i ens prenem la vida tal i com ve, perquè som gent de carrer i ens prenem la vida tal i com ve. Som gent de carrer i ens prenem la vida tal i com ve, perquè som gent de carrer i ens prenem la vida tal i com ve. No és que m'agradi escriure, és una necessitat. Lliberar el que porto dins em fa sentir desbloquejat. El sac de grassa cada buit està el que vaig patir. Ara toca respectar-me i enredar-me amb el que he vist. No suposa un risc vital, enlluernant-me amb il·lusions que surten del cos mental, guiades per la intuïció, reviure capacitat